Hola, Eric. Hola, guapo. Com estàs? Bien. Sí? Perquè estàs content? Sí. On anem avui? A zoo. A on? A zoo. I què veurem al zoo? Foca. La foca? Elefants? Tigres. Anna, tigres. Una altra vegada. A dintre. Ai, que se m'ha escapat tot. Molt bé, tio. Com està esmorzant aquí a l'estació de França? Bueno, on anem ara? A veure. Digues a papa i la mama que acabem d'arribar al zoo, digue'ls-hi. Arribes al zoo. I ara què anem a fer? Buscar animals. Buscar animals, vale. Pues vinga, aviam on anem. Que maca. Anda. Aquí n'hi ha una gran. Aquí n'hi ha una gran, mira. Vaya cabra, és més gran. Estes són més petitones. Són petitones, hi ha bebès, hi ha grans. Mira, mira la destrusa allà, que gran. Què és? I també està ple de coloms, l'estrus, eh? Mira, fixa't. Mira que gran. Que maques que són, amb tantes ratlles. Mira, posa't aquí a la barana, que les veuràs. Mira que maques. El què? Tampoc te fa por, nyu? I la zebra fa poco. Tampoc te fa por la zebra, home. I les zebres són molt bones. Són com cavalls. Mira que maques, mira com corren. El gran. El gran, et deu estar amagat. Mira com corren. Se fiquen els dos aquí. Mira, els agrada ficar-se dintre dels forats. Anem-hi a veure'l. Mira quin bec més gran que té. Hola. Hola, vine. Mira quines ales. Hola. Mira que gran. Hola! Que gran, eh? Mira com està escarbant el terra, tete! Hola! Mira, està fent un forat! Mira, te vols fer la foto aquí, que te la faci el iaio? Com l'altra vegada, te'n recordes? Què passa, tete? Vinga, espera't! Què li passa? Mira! Què? Té pupa! Té pupa? Sí! Està malalt? Mira l'hipopòtam allà. Vaya. Eric, mira allà, a l'hipopòtam, mira. Mira allà al fondo, el veus o no? Sí, no. Tu allà? L'elefant. L'elefant? Sí, l'elefant. Hola. Que gran que és. Hola, que gran. L'elefant, l'altre dia no el vam veure, eh? Avui sí, i ara hora. Mira com veu aigua, mira com veu aigua. Hola. Mira el rinoceront, mira'l. Mira'l, que gran. Hola. El nom no té pupa. No, perquè és un altre el que tenia pupa, aquest no. Mira que és gran el rinoceront, Eric. Hola. Mira com menja. Mira com menja el rinoceront. Mira, Eric, mira. Mira. Hola, com menja. Que maco, eh? Mira. Hola, com mira, se'n va. Mira, se'n va. A veure aigua, ara se'n va a veure aigua, mira. Que vaja, aquesta és una tortuga gegant, eh? Déu-n'hi-do, lo gran que és aquesta tortuga. No sé si passa... Una altra tortuga, eh? Hola, hola, que gran! Mira! Mira, la supergran! Mira, aquesta està malalta, mira! Animal en tractament! Mira, l'estan curant! Papá, comen rápido, ¿eh? Comen rápido. Mírala.
Mira, está corriendo, me habla. ¡Está cuidando, hermano! ¡Al tío! Que maco és això? Hola, que maco. On vas, on vas? No es pot anar tan lluny. Mira, Eric, vine aquí, vine. Mira, veus? La mama i els bebès. Veus? Aquí zona de nidificació. Aquí fan cria. Aquí fan els petits i es van fent grandets, grandets. Mira, aquí l'arbre. Estan a l'arbre, mira. Veus? Aquí l'arbre estan. Tot de nius. Osso. Pues vine, aviam si us trobem. Mira, pingüí. Mira, pingüí. Pingüí. Sí. Mira que macos. Mira que macos són. Són els pingüins. Mira els pingüins aquí dalt. Hola. Mira com neden. Mira, que guapo. Mira, els pingüins aquí dalt. Hola. Mira, Pepe, què t'agrada? Sí. Mira. Mira, mira, amb les fulles. Passa't al costat aquí, aviam si ets igual que aquest pingüí. No, una miqueta més cap aquí. Estàs tu escàs així, mira. Estàs com un pingüí, una miqueta més alt d'un pingüí, eh? Del pingüí emperador encara no. Mira, posa't al costat del pingüí emperador. Encara més gran que tu. Però tu ja ets més gran que el pingüí real. Mira, posa't al pingüí real, mira. És més alt tu. Ole, és més alt, tio, ole. T'agrada? Hola. Mira quina ser més gran. La piton, mira, mira. Mira, una piton, mira. Una serp. Gran, eh? Un caiman, mira. Mira que gran que és. Hola, hola, mira, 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 Eric, mira, mira. Mira quina cara que té. Mira, Eric. Mira quina cara. Mira quina cara que té, el caiman. Està immòbil, eh? Mama. Anem? Mira-la des d'aquí sota. Mira-la des d'aquí sota. Hola. Mira, mira, i el cocodril aquell, que no l'has vist? Mira aquell cocodril, mira aquell cocodril. Que no el veus allà? Que gran, la granota. Dragón de Komodo, mira, mira. Mira, mira com ve, mira com ve. Hola. Mira com carina. Mira, Eric. Ui, aquest tot s'està acostant, eh? Ai, ai, que cau un bambó. Hola, s'ha caigut. S'ha caigut, que tonto. Mira, el cocodril de Siam. Aquest es diu cocodril de Siam, mira. Aquest que hem vist aquí. Aquest que està aquí. Mira. Aquest. No, no et pots enfilar, no et pots enfilar. Mira, per aquí, pel vidre. Mira, pel vidre, mira't pel vidre. Mira, pel vidre, mira, veus? Es diu cocodril de Siam. I té peixets al costat i tot, eh? Mira aquí. Mira, Eric, mira que bé que es veuen aquests. Mira que bé que es veuen. Com se llama este? Caiman de Siam. Mira, mira quants n'hi ha. Mira, mira. Hola, quants n'hi ha. Mira, allà ve el gran, eh? Hola. Mira, mira, mira com te mira. Ja s'ha tornat a tapar una altra vegada. És un esquelet de balena, has vist? És això que tenim penjat aquí dalt. Que gran, eh? Sí, és gran. Mira, a veure si veiem el llop. Aquest és el seu llop ibèric. Ara, estarà aquí o no estarà aquí? Perquè l'altre dia no hi era i avui em sembla que tampoc està, eh? A veure si criem el llop ibèric, corre.
fa cas i no ve, eh? Hola! Anna, Pir, mira. Mira un tapir, has vist? I este? Aquest es diu mare, però aquest no el veig, aquest no hi és. Ah, sí, està allà, mira, està allà petitet. Sí, sí. Mira, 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 aquell és, mira, mira, aquell és mare, mira. Veus quan va cap allà? Aquell petitet? És mare. I aquest gran és un tapir. De veure's es veu, però jo no sé si amb la màquina es veurà. Mira els lleons, rei. Mira. Estan allà a la cova. Ara li farem una foto a veure si surt bé. Voy. Mira, mira la lleona com estava bevent aigua, ja. Eric, mira. Mira la lleona com estava bevent aigua. Hola. Tigre de Sumatra, vine, anem a veure el tigre, vine, vine. Ei. Mira, el cangur, mira. L'altre dia? L'altre dia no el vam veure. Ara sí. Ara mira, sí. Les gaseles. Mira que maco. Què passa, carinyo? Que jo quiero... Quin animal vols veure? A veure. El que ha fet d'aquí del mapa, on està el lleó? On està el lleó? Eh, Tete? On està el lleó? Aquí. I el tigre? Aquí. Molt bé. Està mi mare i este. Ara que maco. Vale, anem. Tan blanquets, eh? Sí, a veure com es diuen, a veure si trobem el cartell. Mira, digues hola, sóc el mono. Hola, sóc el mono. Aixeca't una miqueta més la cara i digues hola, sóc el mono. Hola, sóc el mono. Mira, estàs aquí al mig de tot. Molt bé. Hola, sóc la girafa. Hola, sóc la girafa. Mira que gran que sóc. Mira que gran que sóc. Sóc molt gran. Ole. Hola, soy el camell. Hola, una altra vegada. Hola, sóc el camell. Hola, soy el camell. Molt bé, bé, molt bé. Mira'l. Que maco. Mira que maco és. És maco, eh? És gran, eh? Hola. Fixa't, el lleopard, eh? Has vist que és gran? És gran, eh? Mira, mira, mira. És un lleopard. És un lleopard. És un lleopardo. Està bo, què? T'agrada? Eh, la salxitxa. Aviam, no, cuidao, no t'ataquis la jaqueta. Sí, molt bé, rei. Molt bé, carinyo. No, jo, el iaio tampoc se la treu. Aviam com menja. Que bé, tio. Ole, bravo. Molt bé. Vinga, aquí. Vaig a mirar si està el del iaio. Cuidao, no mengis massa de pressa. Mira, si vols aquest, el lleu també te'n dona. Mira, mira, pollastre i aros de cebolla. Jo quiero esto. Sí, pues menja tu. Aviam. Alita de pollo. Caixalada forta, a l'alita de pollo. Està bona o què? Sí. Està bona, no? Agafa. Aquest té per tu. Vale. Te'n dono una altra. ¿Esto también? Tot, tot, tot. Menys l'udú no, l'os no, eh? L'os no, que no ets un gos. Tu t'has de menjar la carneta, així. Tot el que és la carn. Espera, espera. Té, mira, te la poso aquí. Té. Tota la carn aquesta te la pots menjar, que està molt bona. Té, escura aquí. Això. Vinga, menja. Fort. Fort. Vinga, hombre. Os no, eh? Si és dur, ho treu. Què hi ha aquí? Ah, mira, hi ha molts animals. Estàs conduint aquí, eh? Molt bé, eh? Sí, que guapo! Mira, el que té la pupa és el gran. El gran té pupa, pobret. El petit no. No, el petit no. És el gran. Mira que maca la vaca. Hola! El que té la vaca.
No hi era l'altre dia, eh? És maca, eh? Mama. Molt bé. La vaca. Que gran. Que gran la vaca. Mira la foto de la vaca. Sí. Molt bé, tete. Mira, la cabreta. Mira. Mira, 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 que t'ha ve darrere. No t'enfilis allà, eh? No t'enfilis. Vine aquí, a jugar amb les cabretes, només. Que li tens por. Mira, la carícia. Ves a donar-li una... Fes la carícia. A una petita. Acarícia una petita. Aquesta petiteta. Molt bé. Laura. Com se diu Marieta, Marieta, pregunteu-li.